Si em voleu acompanyar, us ensenyaré el que és la seu de Solidaritat. Aquí és on ens reunim cada diumenge el López Tena, l'Oriol Bertran i, bueno, fins fa 4 dies a la Porta. I vostè també és membre de Solidaritat Catalana? Sí, jo he entrat per la porta. Això que ha fet el Jan de marxar és molt lleig, molt. Jo sóc independentista des de la nova cançó, em diuen la Raimona. Si ets independentista, vine a Solidaritat, que ens falta gent, que som 4 gats i estem barallats. Visca Catalunya! Que la Ramona es trobarà a la Porta! I el carretero era d'esquerra, la del Carot, que no sap dir la R, però ara hi havia el Puigcercós i ara hi haurà la Porta, que d'aquí ha tocat el 2 i queda reagrupament. Més que votar, jugarem al quin és quien. Raimona, si Esquerra Republicana li oferís una bona posició, vostè també aniria? Doncs mira, potser no, tu. Però ara està bé aquí, es porta bé amb el Bertran i el López Tena. Doncs mira, no massa. Potser marxo. Dividits no aconseguirem mai la independència.